Avui hem vingut a visitar comerços de platja de Palma i també a veure com estan fent la seva feina les Palma Informa. Estan avisant i explicant als comerciants de platja de Palma com han d'accedir a les subvencions que ara mateix està oferint l'Ajuntament per millorar els seus establiments, per contribuir a aplicar tecnologies de baix consum, etc., per eliminar barreres arquitectòniques. Estan fent molt bona feina, estan aportant molt a l'Ajuntament i en el mateix temps estan tenint una oportunitat que fa molt de temps que no podien tenir, eren aturats de llarga durada, que estan posant en valor i fent valer les seves competències amb una activitat que està ajudant molt tant en els ciutadans com en els comerciants com a ells mateixos. Somos 10 auxiliares informadores que diariamente visitamos los comercios de Palma y más o menos visitamos unos 10 o 15 comercios cada una informando sobre las ayudas económicas que se están ofreciendo. Me parece genial que vengan hasta nuestra puerta a explicarnos qué ayudas pueden darnos y así podemos tramitarlo y mejorar pues, nuestras instalaciones y que, bueno, que nos lo den a conocer y eso es genial. Pues gracias a este proyecto he logrado reciclarme en el tema administrativo y lo que me ha dado son ánimos para seguir adelante y cuando termine el proyecto pues encontrar un puesto de trabajo que me guste y sobre todo en el que pueda darlo todo.